empieza es la protesta dels agricultors a les portes del Ministeri este matí a Madrid, una tractora de la qual se suma també la Unió de Llauradors per a reclamar un futur per al Camp València, una PAC més mediterrània i mesures per al sector vinícola. En la protesta han demanat la dimissió del ministre Planas. Asseguren que el camp mor mentre el ministre mira cap a un altre costat. Això és el que passava este matí a l'exterior del ministeri, però a l'interior continua a hores d'ara la reunió entre el ministre d'Agricultura, Lluís Planas, i els consellers i conselleres del RAM per a intentar tancar com s'aplicarà la política agrària comuna. Allí està el Barrotxer, la sectorial, s'espera que dure tot el dia. Quins són els punts més conflictius d'aquest acord i quines són les expectatives de la Comunitat Valenciana? Sí, sobre la taula hi ha punts que el ministre no ha volgut qualificar de conflictius, però sí que reconeix la diversitat d'opinions entre les autonomies en assumptes com ara la definició d'agricultor actiu, la divisió per regions o l'aplicació dels ecoesquemes, que suposaria destinar una part dels fons a mesures ambientals. S'està negociant el repartiment de 47.000 milions d'euros en ajudes fins a 2027 i el govern té fins a final d'any per a presentar el pla estratègic. El ministre d'Agricultura, Lluís Planas, diu que el calendari és molt ajustat i espera tancar avui mateix un acord amb l'esforç de les comunitats autònomes. Tot i això, reconeix la complexitat i diu que totes les postures són legítimes. Les autonomies mantenen moltes discrepàncies amb les propostes del Ministeri, com ara la nostra, la consellera Mireia Mollà, ens ha dit abans d'entrar a la reunió que no estan satisfets amb la proposta i també hem pogut parlar amb el secretari general de la Unió de Llauradors, que ens ha dit que volen una PAC destinada als qui realment viuen del camp. Dar cabida a todos en un país como España, con 17 comunidades autónomas, con una realidad tan compleja y tan diversa desde el punto de vista agronómico, es muy complicado. Teniendo en cuenta que cada una de las 17 comunidades autónomas parte y ha trasladado posiciones que son absolutamente legítimes. Nosaltres som tremendament perjudicats per un sistema que encara avui, i en la PAC que se planteja per part del Ministeri, no maneja l'estatus quo de les anteriors PACs i, per tant, és continuista. En això no estem satisfets. Nosaltres esperem que avui isca un acord, però ja sabem que si l'acord és el que tenim en aquests moments damunt de la taula, va ser negatiu per als interessos valencians en aquesta pèrdua de 138 milions d'euros i també una PAC que no va destinada a aquells que realment vivim del camp.